Nosaltres marxem. Hem començat parlant de Beck Orton, que aquesta nit fa de talonera de Beck, i ara toca parlar de l'estrella de la nit. Evidentment, perquè si Beck Orton ha obert el nostre programa d'avui, doncs qui tanca doncs és l'estrella del concert de Celeste, que vindrà a presentar el seu nou disc, Midnight Vultures. I el seu clip es diu Sex Lows. Adéu a tothom. Adeu. Fins la tarda.